Més temes d'aigua freda ha organitzat aquest dissabte una calçotada reivindicativa al Pla de la Vinya. L'ha organitzat el col·lectiu Joves del Congost en solidaritat amb l'Olex, un veí de 27 anys del poble, condemnat a 7 anys i mig de presó i a una indemnització de més de 50.000 euros per atemptat contra l'autoritat i lesions durant les protestes contra la sentència del procés. Una condemna que Joves del Congost considera injusta. Els diners recollits amb la calçotada, que comptat amb la participació de més de 160 persones, aniran destinats a la defensa de l'Olex. Està immers en un procés judicial on li demanen forces anys de presó i bé, els joves del poble s'han volgut solidaritzar amb ell, creuen en la seva innocència i han organitzat aquesta primera calçotada popular. Nosaltres els hem ajudat doncs, amb els espais, amb els estris, amb les eines, amb el que es pugui, i pràcticament tot és quilòmetre zero, fins i tot els DJs que hi han aquí avui, i la festa començarà ara a les 12 i durarà fins aproximadament les 7 del vespre.